Bé, ens trobem aquí a la Fira d'Economia Social i Solidària. Estem amb en Brais, que forma part de la cooperativa Mas Público i treballa de periodista dins del mitjà La Marea. I voldríem saber una miqueta com han estat els inicis d'aquest mitjà i com ha estat l'experiència d'aquest primer any, com ho porteu. Doncs bé, si parlo dels inicis, m'agradaria dir que el nostre projecte surt de la mort parcial d'un altre projecte que va ser el diari Público, concretament l'edició en paper del diari, que és el que donava feina doncs, a la majoria de la plantilla de periodistes. No? A principis de l'any passat el diari Público es va declarar en suspensió de pagaments, va entrar en concurs de creditors, dels 180 periodistes aproximadament que hi havia a la redacció, uns 150 o 140 es van quedar sense feina, i el primer que vam intentar, un grup de la gent que hi havia a la redacció, que tenia ganes de continuar fent el periodisme que estava fent i en aquest cas doncs, intentar tirar endavant un nou mitjà, en aquest cas gestionat des dels treballadors, doncs, va ser intentar comprar la capçalera del diari, quedar-se amb el diari Público, que estava en aquests moments en els jutjats, i doncs, gestionar-lo des dels treballadors. La Cooperativa Integral Catalana es va posar en contacte amb aquell grup de gent que s'estava movent, va proposar el tema de muntar una cooperativa per comprar la capçalera i bueno, amb l'ajut entre els treballadors, un procés de microfinançament d'un Verkami que es va fer, que es va aconseguir 30.000 euros i el suport de la Cooperativa Integral Catalana es va presentar una oferta als jutjats per quedar-se amb la capçalera. Sorprenentment, els propietaris de Público que havien fet fora la plantilla sense pagar-los les indemnitzacions i els salaris que devien, adduint que no tenien fons, doncs, l'últim dia de subhasta van aparèixer amb una contraoferta que doblava els treballadors i es van quedar amb el que és ara Público.es. No? I en total el que van decidir doncs, és continuar un projecte per la nostra banda, vam consolidar la cooperativa a finals de l'any passat, al mes de setembre, una cosa així, es va constituir formalment la cooperativa, en la qual hem integrat els periodistes, que formen part de la redacció, i electors i persones que s'hagin volgut sumar al projecte, en aquest cas doncs, amb aquesta doble figura de soci treballador i de soci usuari o de soci lector. I una miqueta amb aquest trencament que hi va haver, vosaltres, ja que formàveu part d'aquest mitjà com era Público, Público ha ofert algun tipus d'ajuda amb aquests 150 treballadors o els que heu arribat a formar aquesta nova cooperativa? Heu tingut algun tipus d'ajut amb la difusió del projecte, ja que Público també doncs, treu pit a vegades de ser un diari doncs, que obre la mà als moviments socials? I, com ha estat aquesta relació a partir d'aleshores? Doncs bé, pel procés aquest una mica traumàtic que et comentava, no? que de sobte, quasi de la nit al dia, veus com tanca el diari, queda sense feina, sense cobrar indemnitzacions, etcètera. Tot aquest procés va generar doncs, que totes les persones que van sortir del diari en aquell moment doncs, trenquessin una mica la relació amb el que segueix en Público. No? Òbviament hi ha relació personal amb periodistes que es van quedar, no? Perquè bueno, una relació més personal i no laboral, però en l'àmbit de projectes diguéssim que van totalment a part, no només nosaltres com a La Marea, sinó com Matèria, que és un mitjà de sobre ciència que va crear la secció de ciències, un mitjà independent també, com Mongòlia, que hi ha molts expúblicos allà ficats, com el diari Punès, doncs, són projectes que diguéssim que cadascú ha seguit el seu camí i quasi que la cooperació i una mica el donar suport un dels altres a nivell de difusió, etc., existeix entre aquests nous mitjans que no tal amb la matriu inicial que va ser Público. No? I a l'hora d'expressar o a l'hora de realitzar les notícies, has notat un canvi de llibertat o un canvi de to a l'hora d'escriure aquestes notícies? Perquè suposo que Mas Público, tinc entès que té una manera de funcionar més assembleària i aleshores teniu més llibertat per parlar d'aquelles coses que... No? Bueno, jo primer de tot ets a dir que jo Público en cap moment ningú em va dir el que podia escriure i el que no. Sí que a vegades arribaven algunes instruccions de dir avui bueno, doncs hi ha aquest acte i s'ha de treure perquè bueno, són una mica dels amics dels propietaris, però en aquest sentit era un mitjà també que va ser una mica pioner en temes de moviments socials, de feminisme, de medi ambient, etc., en el qual doncs, la majoria de periodistes ens sentien bastant còmodes. El que sí que és veritat és que ara sí que com a periodista doncs, no tens una llibertat absoluta en el sentit de que el model cooperatiu el que et permet és blindar la propietat del mitjà,
per tant, blindar els periodistes perquè facin la informació només basats en criteris periodístics d'interessos, d'interès general, etc. I en aquest sentit, que a l'haver-hi en el format cooperatiu una persona té un vot, per molts diners que posi, només té la mateixa capacitat de decisió, doncs, bueno, doncs es gestiona de manera col·lectiva i almenys com a periodista doncs, escrius pel lector i una mica pels socis, que acaben sent una mica els teus jefes, no? La resta de socis, amb els quals doncs, també hi ha un procés de diàleg, de debat, molt enriquidor, perquè a vegades doncs, els periodistes sí que estem una mica ficats en el dia a dia, no? En la voràgine, i també t'ajuden a portar una visió una mica des de fora, no? que aporta molt al projecte. Molt bé, i ara ja parlant una miqueta més del que estem aquí, a la Fira d'Economia Social i Solidària, la seva segona edició, com estàs veient la fira? I vosaltres teniu aquí un stand també, com esteu veient aquest dia, aquesta jornada, i què penseu que en pot sortir d'aquestes trobades així, que obren les portes doncs, a unes vies més cap a la transformació social, cap a la cooperativització dels col·lectius? Home, que jornades com la d'avui, de la fira, ajuda molt a crear xarxes, que crec que és una cosa molt important. També a visibilitzar doncs, tots aquests projectes que estan sorgint, alguns no són tant projectes, sinó que estan molt consolidats en àmbits diferents del món en què vivim, a l'àmbit de les finances, a l'àmbit de l'alimentació, etc. I crec que és important perquè aplega molta gent i a cada cop més gent que s'està donant compte doncs, que és amb l'acció individual i col·lectiva, no? Aquesta suma d'accions, la que realment pots incidir en aquest canvi, en aquesta transformació social. No? Vull dir, és, allà on poses els teus estalvis, allà on compres la teva alimentació, allà on t'informes, la suma d'aquestes petites accions són les que realment poden crear un canvi. No? Per això crec que bueno, les jornades d'avui és molt necessària. L'any passat no vaig poder venir, sé que va venir molta gent i va ser un èxit, i aquesta, pel que podem veure per aquí baix, també va molt bé, i espero doncs, que això segueixi consolidant i segueixi creixent. Molt bé, doncs moltes gràcies per l'entrevista i que tingueu molta sort amb el vostre mitjà. Molt bé, doncs moltes gràcies a vosaltres.